Pegant-li batalles a la càmera. Sensible? Sí. El fort de Bèrnia. Sí, feu-ho. Ja teniu el plano controlat? De Bèrnia. Ara anem a llevar molt les motxilles perquè per passar no es pot passar si no mos llevem les motxilles. Així, pel que té un poquet de claustrofòbia, doncs és molt impressionant perquè n'hi ha hagut diversos que s'han quedat en l'intento. És important estar alineant. Per poder què? Anem a passar pel forat de la muntanya de... Va, Chimo. No sé si Chimo podrá pasar si nos lleva la mochila. Com vegeu, doncs n'hi ha que passar a gatameu, arrastrant-nos i cuidant els caps perquè si t'enganxes... Passes bé? ¿Necesitas ayuda? No. Vale. Bueno, ja estem així. Ha sigut prou claustrofòbic, però, en fi, així ja sabem que no n'hi ha altra cosa. Passes o te quedes. Bueno, ja estem en l'altre costat. No sé si es pot apreciar, però és espectacular. Allà està Altea, tota la costa, Benidorm. Cuidado.
Estem pujant i anem a fer l'ascensió, a pujar el pas del Portitxol. Ja hem decidit que si és molt perillós, doncs en tornarem enrere, perquè és que no sabem exactament la dificultat que n'hi ha. Bueno, ja estem així en el Portitxol. Això és una vista circular. Pugem al pic. Això no ho farem. I ara ja baixem. Allà, més o menys. Tenim el cotxe. Es maneja perquè fa molt de vent. Estem mirant a veure si com a explorador ens diu que sí que és bon camí o no. Diu que sí, però no sabem hasta on. Seguim sense saber si estaran bé o no. No ens ho dirà. No sé si ara està tornant, perquè ja ha dit que estava molt perillós i no es pot anar per ell. Anem a fer una altra ruta. Anem a veure la ruta alternativa, perquè la ruta alternativa, l'experiència, és més complicat. Hem de pujar per ahí. I anem. És més l'experiència de lo que és. Si us fixeu, que estiga molt empinat, n'hi ha molts puestos per agarrar-se. El Cachimó està costant un poquitivo. Com dic, fa un poquet de por perquè està molt empinat, però pareix que és prou fàcil simplement agarrant-se un poquitivo. Ja vaig, que estic gravant, perquè després pugueu veure l'esforç i tot el que heu fet. Bueno, estem a mitjant. Ja només queda un trosset. Aunque pareix que allà dalt n'hi hagi menys agarradors, però conforme pugen pareix que està prou senzill. Bueno, ells ja estan dalt. Jo estic així a mitjant, ara ja no més queda res. Bueno, només vull ensenyar-vos Benidorm, vista des d'ací. La Serra Gelada, Altea i totes les casetes. La veritat és que no veig res per al visor, no sé si se veurà, però espero que sí. Però pareix ser que ara tenim que tornar a pujar. Ja no sabem la dificultat per pujar al pic, com serà. En principi, el que se veu pareix fàcil. Les pedres estan un poquitiu de punta que tens que anar botant, però el més és fàcil.
diuen que és fàcil, però es comença a ficar-se un poc difícil. Tenim que anar parant. S'esperen hasta que l'explorador dona el visto bueno i diga sí que se pot seguir, no se pot seguir. Pareix ser que ens han desviat. No sabem si estem bé o estem perduts. Tornem arrere perquè ens hem enganyat i no veiem clar com està per ací. Ara estem intentant veure si podem hi ha alguna pujadeta per poder pujar dalt. Ja va Quico cap a dalt, a veure si podem. El que passa és que sí que és una aventura total, perquè no sabem si no està marcat o no. Se complica ahí. Les pedres un poquet soltes i gran espai. Espai en la motxilla. Així, deixa't caure, arrima't més a la paret, exacte. Vale. No, Ximo, si no ho tens clar... Però és que després vas a tindre-ho més difícil, Ximo. Jo rodaria, Jo baixaria baix i rodaria. No me complicaria la vida, Baixa pa que baix. Però estàs baixant, no? Vale. Hem pujat, però nosaltres hem decidit que no podem pujar perquè està molt perillós. Anem a arrere i anem a rodar. Quico, m'ho veiem després per allà al fort. Cresta. Estretet és espai. Me sents? M'ho veiem després. Anar arrere, perquè això se mos ha complicat. I ja està. Exacte. Potser si deixes la motxilla i... La pujadeta de fa un momentet era complicada, ara pues tenim que baixar-la. I em va baixar que hem pujat fa un momentivo i que, claro, com està complicat, pues tenim que tornar. Ves espai, bien bé? Bueno, hem rectificat, hem baixat per eixa canaleta i així és on està el camí i la senda. Hi ha unes cadenes per agarrar-nos, que en teoria és el camí que teníem que buscar antes, però ens hem enganyat. I ara ja ho tenim més fàcil. Quico ja està dalt, ha sigut un aventurero, però nosaltres ara anem a seguir per ací el camí en les cadenes. Hay gran espai. No agarres el tros de cadena hasta que l'hagi soltat a la fica. I això ara ja és una altra cosa. Ara ja és quasi una pista forestal. Pujarem un poquitivo i ja estem dalt. Ahí dalt és on anem, el pic de Bèrnia. Podria rimar un poc més, però se me'n deixarà molt. I entonces ens pensàvem que ja estàvem i resulta que ens queda un poquillo. Un poquillo de senda. Ja tenim que pujar un poquitivo, baixar. Ara estem baixant. Hay que pujar per allà una corda. Així que la corda fa un poc més sencillo. Ajuda.
Ara estic. Bueno, digueu unes paraules. Això és espectacular. Espera. Espera, molt bé. Bueno, això... Les vistes. A on està? Ah, vale. Ara arribem al Mongo. Allà al fondo. El Mongo. Això és tot el que han fet caminant. Sí, n'hi ha un poquet. I això és la vista des d'ací dalt. Hòstia, ho hem guanyat, tio. O no? Simó, digues. Les cames per fer. Molt bé. Home, jo sé que algú ha tingut por i ha tornat darrere, Darrere d'Ènia. I això. Bueno, mos fem una foto de... Fa molt de vent i fa l'aire gelat. El fort de Bèrnia. Ara ja només ens falta això. Veureu? I això vegem el cotxe dinar. I això són les ruïnes del fort de Bèrnia. Supongo que seria que els soldats d'ací de 1800 se ficarien per controlar tota la zona. I ara, anem. Bueno, ja estem arribant. Ara veureu que este matí només n'hi havia un cotxe, ara ja n'hi ha més cotxes i més gent. Bueno, ja hem acabat. I així s'acaba la pel·lícula.